on us explicarem la importància de les 3 R's per cuidar el medi ambient. Reutilitzar, reduir i reciclar. Que els nens aprenguin la importància de reciclar i com fer-ho és una tasca de tots, pares, escola i societat. Només així creixeran amb la mentalitat que tothom pot aportar un gra de sorra per fer d'aquest un món millor. Però, què vol dir reutilitzar? Ens permet ser creatius perquè podem pensar en com utilitzar un objecte tantes vegades com ens sigui possible i donar-li més vida del que inicialment pugui semblar. Així, per exemple, abans de llençar un full a les escombraries, és convenient haver-lo usat per ambdues cares. Moltes vegades, els envasos usats, com caixes de cartró, ampolles de vidre, etc., es poden fer servir per fabricar objectes útils, amb la qual cosa, a més de la cura pel medi ambient, fomentem la imaginació i la diversió. I què vol dir reduir? Es tracta d'intentar generar menys residus del que generem actualment. Per exemple, guardar el berenar en una carmanyola o portaentrepans, per evitar d'haver llançat paper d'alumini cada vegada, o emprar tovallons de tela en comptes de tovallons d'un sol ús. I què vol dir reciclar? Es tracta simplement de separar els envasos i llençar-los al contenidor de les escombraries que correspongui, segons el material del que estigui constituït. Per exemple, sabeu que amb 670 llaunes es pot fabricar l'estructura d'alumini d'una bicicleta? O que amb 27 ampolles de plàstic es poden obtenir les fibres necessàries per teixir un jersei polar? I recordeu que els contenidors tenen colors diferents segons on s'han de llançar cada residu. I ara ja sí, un conte us explicaré, també com jo sabré. Si l'escolteu, el sentireu. Qui no el sentirà, no el sabrà. Vet aquí que una vegada hi vivia al bosc de l'Arc de Sant Martí, en una preciosa caseta de color blau amb el teulat vermellós, el superratolí Tinet Mandarí. El nostre amic era cap de bombers del bosc i estava casat amb la preciosa Rosalia, una ratolineta molt bonica, d'ulls clars i les pestanyes molt arrissades, amb la que tenia 3 fills, la Ioia, el Nel i la Flor. Aquell matí d'estiu, el Tinet tenia molta pressa. Se celebraven les Olimpíades anuals del bosc i això era un gran esdeveniment. Va, nena, ajudeu-me. Aneu a buscar la llet i les pomes pel pare. Jo aniré a buscar la cesta. Molt bé. Molt bé. Ja està, tot arreglat. Rosalia, amor meu, no puc esmorzar més. He de marxar amb molta urgència. Pare, avui no hi ha escola, et podem acompanyar? Sí, sisplau, pare, sisplau. M'encantaria, pare. Així podré veure l'Arturul. Ai, l'amor. El Arturul, el ratolí bomber més presumit. D'acord. Però us heu de portar molt bé, que avui és un dia molt important pel bosc i tot ha de sortir a la perfecció. Vinga, som-hi. Adéu, pare. Teniu. Adéu, que vagi bé. Adéu, no té compte, eh? Adéu, adéu. Adéu. Bon dia, cap. Bon dia, nens. Hola, Joia. Que bonica que estàs avui. Alerta, alerta. Ens acaba d'informar l'àliga Curulutxa que el río està brut i que la carrera dels 100 metres truita del riu no pot començar. Vinga, nens, passa el camí. Ara. Ja està. Som-hi. Tots? Vinga.
y equipo, comenceu per aquí. La Jònia em podria ajudar? Vinga, va, Esi, però abans posa't els guants. I has d'anar amb molt de compte, d'acord? D'acord. Vinga, nens, comencem per aquí. Pare, per què no està tan brut? Hi ha vegades que els humans s'obliden de que s'ha de cuidar el medi ambient. Única. I tiren la seva brossa al terra sense que s'importi el mal que fan. Doncs que bruts que són. No tots són bruts. Els humans que fan servir les papereres després de passar un dia al bosc o al camp. Sí, Filomena, tens raó. El problema és que no l'utilitzen tots i de vegades, per culpa d'algun, passen aquestes coses. La carrera ja pot començar. Flor, a veure si te recordes del que et vaig ensenyar l'altre dia. En quin contenidor hem de llançar les llaunes i els brics de sucs on hi queden restes de matèria orgànica? Fàcil. Els envasos de plàstic metàl·lics i gris al contenidor gros i al contenidor gris rojo s'ha de posar tot el restes de menjar, vegetals i tot el que es pugui considerar matèria orgànica. Ets una set ciències. Però pare, oi que podríem fer una cosa amb aquesta brossa abans de reciclar-la? Apa, va, no sigues envellecer. Tens raó, nen. Amb aquestes llaunes i brics de llet podríem pensar de fer alguna manualitat quan arribem a casa. Molt bé, Pepita. T'hauràs cuidat del teu entorn. Per descomptat, de gran vull ser cap de bombers com el meu pare, per mantenir el bosc net i lluent. I jo vull treballar per reduir la brossa. Alerta! Alerta! Ens acaba d'informar la cadernera Molinera que ha vist uns vidres trencats pel camí del Fortididí. Però molt aviat passarà la marató. Vinga, no, camina. Ui, vidres! Anem amb molt de compte! Uf, quina sort que hemos arribat a temps. Sí. Els vidres tancats, a més de ferides, poden ocasionar tot tipus de danys. De veritat, com quins, pare? Incendi de colineta! Si el sol escalfés en excés algún vidre, es podria desencadenar incendi. I això ocasionaria molts danys a la natura i a els humans. Vinga, passa el camí. Ja. Ara sí. Vinga, ràpid.
saps aquesta pregunta? En quin contenidor hem de llançar el vidre? Jo això ho sé, pare. Ja ho sé que tu ho saps, però ara li toca respondre al teu germà. És fàcil el que preguntes, pare. Ampolles, pots i envasos de vidre han d'anar al contenidor B. Sí, però què és el que mai hem de llançar al contenidor del vidre? Si no recordo malament, senyoreta Set Ciències, no es poden llançar ni els taps, ni les xapes, ni les bombetes, ni els miralls, ni els plats, ni la ceràmica. Mastratites! Molt bé, nen. Ui, oi, que amb aquest vidre trencat podem fer un mosaic ben bonic, oi? Alerta! Alerta! Acaba de trucar la conilla Turulilla. A les parets de casa seva, els humans hi han fet pintades amb pintures tòxiques. Està molt espantada. Ha hagut de treure els seus conillets del cau perquè no podien respirar per culpa dels gasos. Tant de trucar a la gata Aurora que el seu nebot s'ha pujat a un arbre i ara no s'atreveix a baixar. Vinga, Santi, dona el camió. Sento? Ja venen a col·locar. No s'ha ficat el gat. Vinga, tothom a casa. Sí. Hola. Hola, nineta, per bé, m'han dit els nens que avui heu tingut un dia molt dur al bosc. Sí? Avui el bosc i els seus habitants han necessitat la nostra ajuda. Tant de bo els humans no triguin massa en adonar-se de que el bosc, el riu i les plantes necessiten de la seva ajuda. A mi em sembla que ja se han adonat. He de confiar en ells. Només cal prendre consciència de que el món és de tots. I si no cuidem tot el que s'envolta, tard o d'hora s'acabarà. Pare, mare, Arturul i tots vosaltres, brindem per nostres precios mons i en especial pels humans, perquè aprenguin a viure sense destruir. I vinga, i vingut, aquest conte ja s'ha fos. Un moment! Creieu que els humans van aprendre a no destruir? Quantes coses podríem fer per reciclar i reutilitzar la brossa? Creieu que la Joia i l'Arturul es van casar? Però totes aquestes preguntes
seríem per un altre conte que començaria. Vet aquí, una vegada,